persona, segurament la precarietat que existeix en el món que ens envolta haurà arribat a la seva fi. Així que treballem perquè això sigui una realitat. Moltíssimes gràcies per tot. Si em dius adeu, vull que el dia sigui net i clar, que cap ocell trenque l'harmonia del seu cant, que tingues sort i que trobes el que t'ha mancat en mi. Si em dius et vull, que el sol faci el dia molt més llarg i em deixi robar temps al temps d'un rellotge
Moltes gràcies.